Molt bona nit, benvinguts a Què llegiu? Com cada setmana, avui debatrem sobre un llibre d'actualitat. Aquesta setmana debatrem sobre el llibre del pijama, el llibre del nen al pijama de ratlles, de l'autor irlandès John Boyne. Aquest llibre, de tanta actualitat, que ha estat best-seller el 2009, tracta d'un nen que viu de prop el tema nazi en un camp de concentració. Bé, sense més preàmbuls, saludarem a les nostres convidades, Andrea Fernández, llicenciada en Filologia Catalana, i Marina Esquinas, mestra d'Educació Secundària. També saludarem com cada setmana a les nostres col·laboradores, Jennifer Mercader i Laura Jiménez. Bé, a continuació obrirem el nostre debat, que és el següent. Al llarg de la història, el tema nazi ha estat utilitzat en moltes pel·lícules i llibres. Creuen que l'autor l'ha utilitzat correctament? Doncs sí, perquè així fa que es vegi més dura la història i fa que ens emocionem més. Doncs jo crec que no, perquè explicant el llibre des del punt de vista d'un nen crec que li treu importància. Doncs no, perquè a veure, des de la vista d'un nen les coses es poden veure més clares i més senzilles i pots agafar-les millor. Doncs jo estic en desacord amb vosaltres dues i crec que penso el mateix que l'Andrea. Parlar d'aquest tema sobre a partir d'un nen petit se li pot treure importància a un fet que va ser tan tràgic. Bé, ja que parlem sobre la visió del nen petit, hi ha alguna polèmica sobre si la visió del nen era creïble o no, perquè en aquella edat els nens ja podien saber totes aquestes coses sobre els nazis. Creuen que la visió que ha fet el nen ha sigut més aviat innocent o més aviat ingènua? Què creuen? Crec que és una mica ingènua perquè un nen de 8 anys ja s'adona del que passa al seu voltant i a més en aquella època a l'escola ja tractaven el tema nazi. Doncs jo crec que no és normal perquè amb 8 anys crec que encara són molt innocents per adonar-se del que passa al seu voltant. Doncs per altra vegada no, perquè si ja té 8 anys i si el seu pare és cap d'un exèrcit ja ha d'estar conscient del que envolta. Ara sí, jo penso com elles dues. És gairebé impossible que un nen que tingui ja 8 anys no se n'adoni de tot el que passa al seu voltant, i més quan el tema del nazisme es trobava a l'aire. Bé, estimats lectors, fem una pausa i tornem amb Què llegiu?